Avui només he intentat suïcidar-me 3 vegades. He escollit un mal dia per suïcidar-me. Perquè en el matrimoni tot és complicat. El primer any és el més difícil. Però els altres són una merda. Si fins i tot m'obria la porta del cotxe, Mercè, que no ho ha fet en la vida. Ruth, és que sembles tonta. Que no ho saps, que quan un home li obre la porta del cotxe a la seva dona, o és que el cotxe és nou, o és que la dona és nova. Que ja te'n pots anar a casa teva, que amb amigues així no necessito a ningú. I me deixa suïcidar tranquil·la. Què vols dir, tan guapo? Què? Tu també te l'estaves calçant? Jo? Oh, clar, no m'estranya amb aquestes tetes que sempre estàs... Mira que tinc, mira que tinc, mira que tinc. Què et prens? Valium. Valentines. Un xupito al dia, que és el que ell prenia. Game over. Fuera de tu cuerpo ya el Carlos. S'ha acabat el Carlos. Adiós, Carlos. Escolta'm, Mercè, una cosa. Sí. Tu què t'has tirat a tants tios? Que jo m'he tirat a tants tios. A veure si la tens tu la mà trencada tant de temps sola. Malparit. ¿Que te dejaste en el piso qué? A tu mujer te dejaste. No, si jo sóc molt positiva. Mira, el meu marit se n'ha anat amb una de 20 anys. Estic a l'atur, m'han fotut fora de casa. M'hauré d'anar a viure sota un pont. Hauré de robar per menjar. M'enxamparan, em portaran a la presó. La presó m'aportarà les drogues em portaran a una sobredosis i la sobredosis a la mort. Un arròs, amb unes espatlles i un culet. Oh. I l'altre és alt, prim, així amb una barba tipus hipster, saps? Un paio amb molta classe. Mira. Mon amour. Carrefour, també és francès i no sona sexe. Au, nena, ja tenim plan. No fotis, sí? Oh, i tant. Oh, que me quiero morir! El vermell, amb un cinturonet, que sí que pugi una mica. Home, el blanc, A veure, el també, blanc. el blanc també fa més alegre, no? El blanc fa infermera cachonda, jo trobo. Oye, pero que luego en la cama es una fiera, ¿eh? És que mira com està tot, Mercè, com vols que portar aquí algú? Si és tot un desordre. Aquests dos el que volien era tirar-se 2 ties. No a la Ventafocs i la seva cosina. Que sí? Sí, jo també tindré malsons aquesta nit. Perquè al final, el Filip i el René s'han anat amb la tonta del baúl de los recuerdos i la pija de la fandilla estreta. I tu i jo, com 2 gilipolls... Cool. Vull comprar-me un bon parell i un darrere tibadet. I quan sigui allà m'arreglaré el nas. Cool. El problema s'ha acabat, així tots els homes miraran. Pits i cul, ho poden tot, no hi ha dolor. Saps què passa, Mercè? Que des que estic sola, com ara faig el que vull, Clar. que vull xocolata, doncs menjo xocolata. Molt bé. Que me'n vaig de botigues, doncs me'n vaig de botigues. Que vull sexe, doncs menjo xocolata. Ala, vés-te'n a la On merda. collons va aquest cactus? O mira, escolta'm, per fer-se el bigoti, Ai, sí! Ai, sí. Quina Oh, bona mare. idea per fer-me les brasilenyes, nena. ho veus? Oita! Ho veus? Nena, per posar-se de genolls quan t'has de posar de genolls. Tu encara fregues de genolls? Jo ja no. Fregar? De Oh! tampon. Per això li diuen tampon. Ay, perdone, Carmen, ¿cuál se llevó usted, el 3 velocidades o el turbo? Ah, el turbo, sí. ¿Cuál es el problema? ¿Pero por dónde se la ha metido? Ja, perquè sí. Espera, no, aquest no, aquest no. Espera. Aquest. Aquest és la joia de la corona. A mi aquest m'encanta. I de repente comences a sentir un pessigolleig per tot arreu. Et puja un fred intens i després una calor i tens uns fogots. Fogots? Sí. D'això en tinc jo així sense el puto spray aquest. Ai, No, li agradava jugar amb mi a metges. Ah. En tenia mesos en llista d'espera. ai, a mi m'agradaria conèixer Colòmbia. Pel paisatge, pel cafè, per la coca. Ah, fa coca també? Sí, de llardons. Ai, que bien!